I el Rem Badalona és el gran dominador de la Lliga Catalana de Llagut, suma ja 4 victòries i aquest diumenge pot encara donar un cop gairebé definitiu a Deltebre. Els badalonins es preparen per la regata de diumenge del Tebre. El bon moment de l'equip fa que els contratemps semblin menors. Tenim 3 baixes, però estem molt animats perquè tenim molta gent preparada. Llavors, jo tinc plena confiança en aquesta gent i en guanyar aquesta regata que ve. Més que res, amb la tranquil·litat de portar 4 regates guanyades a la nostra esquena. En Juan ha arribat al Rem Badalona aquest any i ha aconseguit que l'equip fes un pas endavant, sobretot en autoconfiança. Jo considero que el tema mental és prioritari perquè nosaltres i pràcticament qualsevol equip de rem és un bloc. Llavors, si un o 2 remeros es cauen, hi ha moltes possibilitats que l'equip no pugi. Llavors, si tu saps que tens un equip motivat i si tu tens un equip capacitat per guanyar a nivell de cap, doncs tens moltíssimes possibilitats de guanyar no una regata, sinó una lliga. És un home que constantment ens està animant, que ens provoca que traiem el nervi i home, ell ens ha donat el salt. No? El que ens faltava, doncs, aquella mica que no acabàvem d'explosionar, doncs ho han fet ara, no? Amb els seus plans d'entrenament i les seves rutines. D'altra banda, el Club Natació Badalona buscarà reforçar la situació dels seus equips després d'un important canvi d'estructura dins la secció. Per acabar, el Nàutic Bétolo té a Deltebre l'oportunitat d'escalar fins a la segona plaça de la classificació general en categoria absolut femení.